opino de la botiga del carrer que es una buena iniciativa para que el comerciante de hoy en día pueda mostrar lo que ofrece al cliente y al menos por una vez al año pues poder salir a la calle, que todo el mundo vea lo bueno que es Rubí en comercio, cosa que parece que no sea así. Y bueno, yo soy del New Yorker, ¿vale? Y bueno, estamos aquí dando caña, estamos ambientando a nivel musical. Y bueno, os invito a todos a que vengáis a probar los mojitos, los cócteles que son los mejores que hay en Rubí. Y mencionar también que hay una zona habilitada para fumadores, que hemos abierto ya toda la temporada, hasta en invierno. Y nada, un saludito para todos y espero que les paséis bien. Pues yo creo que este día es una gran ayuda para lo que es el comercio de Rubí y bueno, es una oportunidad para que la gente te conozca. Nosotros somos nuevos, somos un restaurante de Rubí, que estamos en Pau Claris 51, donde bueno, somos nuevos y esto fomenta que la gente nos conozca. Força positiu, realment va molt bé tenir dies com aquests de poder ensenyar als comerços els seus productes i donar a conèixer els serveis també que tenen totes les botigues. Nosaltres som un comerç nou, 24/1, un comerç on adherim botigues de Rubí i el que fem és vendre les 24 hores i portar-ho a casa de l'usuari en menys d'una hora. Falta qualsevol producte, no t'has de desplaçar i en menys d'una hora t'ho portem de tots els comerços de Rubí. Una nova iniciativa. www.24a1.com. Trobareu totes les botigues. Jo l'Alta valoraria força bé, està passant força gent, la gent està provant coses, li està agradant, no s'està coneixent, que és una cosa molt important per a una botiga que porta pocs mesos al poble, com nosaltres, que som vinoteca Tastavins. Jo la valoració la valoraria bé, molta gent passejant i això és important, que no es coneixin. Mira, la vinoteca en primer lloc es troba al costat del racó del llibre, al costat de l'Ajuntament, al carrer Doctor Robert número 16. Nosaltres tenim a prop de 250-275 marques de vins i caves diferents i més que res treballem bodegues no grans, que no es trobin a grans superfícies, bodegues petites, amb poca producció, molt ben valorades, bodegues gairebé quasi totes catalanes, en què també tenim vins de la Rioja, de la Ribera del Duero, Somontano, Toro, de tot arreu d'Espanya. Vins estrangers personalment no els toquem perquè considero que tenim que vendre producte català i està força bé, pots vindre a provar vins, tenim 16 vins diferents per provar, pots fer una cata de vi, una copa, el que més vulguis. Tenim taules per seure, una manera diferent de provar vi.